Doncs Un beso te cerrará la boca, que és el títol d'aquesta exposició, va sobre l'opressió i l'alliberament. I jo ho entenc com a processos bastant íntims que experimentem totes les persones, en diferents graus, de diferent manera, de diferents sensacions. No és que vagi només sobre la dona, però el fet que treballo molt amb teixit s'associa molt amb la feminitat, tot i que no necessàriament. Sobretot ja dic, el que jo estic treballant en aquest projecte, que és com un projecte, un work in progress, que l'anomeno perquè fa un parell d'anys que l'estic treballant i el vaig ampliant i vaig agafant diferents punts de referència. Sobretot el que treballo més és això, la sensació d'opressió i l'alliberament, de diferents maneres. Aleshores, per exemple, el títol de l'exposició parteix d'un grafiti que em vaig trobar fa uns anys en una paret d'Àustria, de Viena. I el grafiti estava en espanyol i deia això, un beso te cerrara, sense accent, la boca. I jo ja estava una mica amb aquest tema, amb aquest concepte, i em va suscitar, em va plantejar la violència de tancar la boca amb un petó. Tot i que molta gent ho veu molt bonic, i també és que té una visió bonica. Però arrel d'això vaig iniciar aquest procés i vaig anar buscant, vaig descobrir que era una frase que pertany a un poema de Pablo Neruda, que es titula Poema número 15, que pertany a 20 poemes d'amor i una canción desesperada. I arrel d'això vaig elaborar tota una obra, tot un projecte, que de fet potser és el que es veu a l'exposició. Aquí al taller ara es veu menys perquè ja fa uns dies que el tinc fet i l'he anat embalant. Aquí al taller el que podeu veure és l'obra que estic fent a través d'un altre punt de referència que he agafat recentment, que és La casa de Bernarda Alba, de Federico García Lorca. És una obra en la que també, té molts temes aquesta obra, però també treballa molt la dona i molt la sensació d'opressió que viuen les filles de Bernarda Alba en aquella casa, que han de viure 8 anys de dol, que la mare no les deixa sortir, que és molt autoritària. I aleshores cada personatge de les 5 germanes té un caràcter diferent i pot simbolitzar també aquests processos que et deia abans de com elles viuen aquesta opressió i com s'alliberen. El material principal és el teixit, les robes, llanes, com podeu veure, bastant tipus de teixits, puntilles. La gàbia, clar, és que és tancament, és una presó, és tot aquest tema. I aleshores la faixa per mi també ho és, i al principi jo veia aquestes siluetes i com que havia estat treballant molt l'obra de Bernarda Alba, mirant la faixa i tal, jo ja veia els personatges, que són personatges que jo prèviament ja havia treballat i era molt familiar per mi aquesta obra. I aleshores, sí, per mi això és ho veig.